Benvingudes i benvinguts i gràcies per participar a la jornada Magnet. Jo formo part del canvi. En aquestes dates de tancament de curs, de calor, que estem tots amb molta feina. Ens hauria agradat fer la jornada presencial per trobar-nos, per facilitar aquest intercanvi informal entre nosaltres, però aquest any no ha estat possible, ja que som 1.000 persones. Tot i que quan sigui possible tindrem dificultats logístiques per fer-ho factible, però ho resoldrem. Avui, en aquesta jornada, són presents tres centres del pilotatge del programa, que ens presentaran els seus impactes del procés Magnet un cop acabada la formació i el seu pas del programa. Nou centres que esteu acabant la vostra etapa pel Magnet, però que continuarem en contacte per fer el seguiment, l'evolució del vostre centre, i us continuarem convidant a les formacions, a les jornades, i seguireu sent Magnet. 12 centres que aquest any acabeu la formació i que el curs vinent teniu el repte de consolidar el vostre projecte Magnet. I 7 centres que esteu tot just fent els preparatius per arrencar aquest magnífic programa. Com podeu veure, tots vosaltres esteu en moments diferents i per això hem volgut fer una jornada que fos un tast de moltes experiències inspiradores i que acabés amb una sessió de claustre on pugueu compartir tots els inputs amb els vostres companys i companyes per poder-ne treure els aprenentatges més útils pel vostre centre. Us proposem que tingueu al mà el programa de mà de la jornada i que aneu fent anotacions. En aquest programa veureu que heu rebut diferents missatges de les institucions impulsores del Magnet, el Departament, la Diputació, la Fundació Bofill i l'ICE. Si no us ho heu llegit, us animem a que ho feu. Ara us passaré al xat els enllaços per recordar-vos quins tallers teniu després de la sessió d'ara. Si us heu despistat i no sabeu a quina experiència o a quin taller aneu, busqueu el correu que us van enviar i si no, ho apunteu al Google, 7a jornada Magnet, i trobareu la vostra inscripció. I si no, l'equip directiu del vostre centre sap a quin taller us heu apuntat. També us volíem agrair la vostra assistència i sobretot molt especialment els que presenteu alguna experiència i també els formadors Magnet, ja que són aquesta peça clau del programa que us han acompanyat o que us acompanyaran en aquest procés i que avui us ajudaran a moderar en algunes sessions i llavors a la sessió final del claustre. També us volíem compartir l'etiqueta del hashtag Jornada Magnet. Per tant, si us animem a que feu algun tuit a les xarxes socials. En aquesta primera sessió, com ja sabeu, tenim la Patricia Rey i la Conxi Lovilla, directora i cap d'estudis de l'Escola Samuntada, i és un dels centres del pilotatge que ens explicaran la seva experiència de canvi en l'aliança amb l'Institut Català de Paleontologia, Miquel Crucifont, i després amb el Parc Taulí. I enguany som formadores de l'Escola del Vallès, que és un dels 7 centres que han entrat a formar part d'aquesta magnètica aventura. Sobretot, quan acabem després de la xerrada, totes les preguntes que tingueu, o dubtes, o tot el que se us acudeixi, ho poseu a l'espai de preguntes i respostes que teniu aquí en el Zoom, a baix. Un cop acabat la intervenció de 30 minuts, més o menys, hi haurà un torn de preguntes de 15 i després s'acabarà aquesta xerrada. Us passo l'enllaç abans de continuar. Vale. Aquí teniu l'enllaç per saber les xerrades i on esteu apuntats. Sense més, passo la paraula a la Patricia Laconchi. Molt bé, merci, Alba. Bon dia. Bon dia a tots i a totes. Suposem que ja esteu dins d'aquesta sala els que heu de ser-hi. La nostra presentació d'avui intentarà resumir tota una línia del temps que hem viscut amb el Magnet i que encara vivim i esperem poder aclarir, si més no, compartir dubtes
o aquelles inquietuds que nosaltres hem viscut en primera persona i que segurament molts de vosaltres encara esteu vivint o les esteu sentint. Llavors, si us sembla bé, compartirem la pantalla. Perfecte. Molt bé. Doncs com us dèiem, això seria una línia, la nostra línia Magnet, que va començar el 2013 a l'escola Sant Muntada aquí a Sabadell. Segur que hi ha mestres i professionals que ja coneixeu l'escola per altres experiències que hem fet, no?, amb el Magnet, però segurament que hi ha escoles que no. Llavors intentarem fer un petit resum. L'escola Sant Muntada de Sabadell es troba a la ciutat de Sabadell i la ciutat de Sabadell té una característica molt especial, que és que està envoltada, per dir-ho d'una manera, de la Gran Via, no?, que és una carretera amb molt de trànsit que divideix el centre de la perifèria. Doncs bé, nosaltres estem en aquesta altra banda de la Gran Via, no?, en aquesta perifèria, però som una escola que pertanyem en part al centre i també al barri de la Creu Alta. El barri de la Creu Alta és un barri que acull famílies d'un nivell socioeconòmic mitjalt i de nivell d'estudis també mitjalt. El centre té el mateix perfil, però també l'escola, a l'altra banda de la Gran Via, comparteix barris com seria Can Puiganer, que és un perfil socioeconòmic baix, amb un alt percentatge de famílies d'ètnia o de famílies nouvingudes. Llavors, durant molt de temps l'escola havia estat estigmatitzada, aquí a Sabadell es coneixia com una escola que tenia un percentatge d'alumnat d'ètnia i també d'alumnat nouvingut. Per tant, les famílies de la Creu Alta i del centre no la triaven, no?, en el moment de fer la preinscripció o la matrícula per als seus fills. Davant d'aquesta realitat, l'escola estava en un moment com de baixada, no gairebé estàvem a punt de tocar fons, però va succeir un canvi, que és que va haver-hi un canvi de l'equip directiu i també va venir aquesta proposta del Magnet, que nosaltres en aquell moment era nou, acabava de sortir gairebé del forn, no sabíem què era, però teníem moltes ganes d'intentar provocar un canvi en el centre i, per tant, no teníem res a perdre i vam dir que sí. Vam dir que sí sense saber què ens vindria. Que el que ens ha vingut és meravellós, però vam dir que sí. Com veieu, la realitat en aquell moment, no teníem un claustre totalment dividit per cicles. Quan diem que està dividit per cicles és que estava molt fragmentat l'escola. O sigui, infantil anava per una banda, inicial per una altra, mitjà per una altra, superior per una altra, equip directiu per una altra. No hi havia enllaços ni vincles entre aquests cicles, entre l'equip directiu. L'escola, cadascú es feia una mica com podia, a la seva manera de fer. No hi havia un tret comú. Els horaris estaven tancats per àrees, vull dir que nosaltres de 9 a 10 fèiem matemàtiques, de 10 a 11 fèiem català, vull dir, tot molt fragmentat. Aprenentatges basat en... teníem editorial, eren llibres. Trobades que fèiem de trobar-nos amb el claustre normalment eren purament organitzatives, no eren pedagògiques, no eren per reflexionar, per tant hi havia zero reflexió pedagògica i tampoc érem una escola que tinguéssim ni la capacitat ni ens havíem plantejat mai fer una obertura a l'exterior de mostrar el que fèiem, perquè teníem tan mala fama que estàvem com aquí en aquest raconet a l'altra banda de la Gran Via, al costat d'un hospital, que ningú sabia gairebé ni que existíem, i qui sabia que existíem doncs ens tenia una mica marcats, no?, etiquetats. Coses bones que teníem aquell any, com dèiem, el canvi de l'equip directiu, una nova AMPA, va haver-hi també un canvi d'AMPA i això també és important, i aquestes ganes de ser i de formar part d'alguna cosa, que se'ns valorés o que els nostres alumnes fossin també alumnes que tinguessin una satisfacció, de dir, ostres, vinc al Sant Muntada, que tinguessin una identitat de centre. La realitat humana i d'alumnes i de famílies que teníem en el centre, teníem en el 2013 15 sol·licituds de P3, vam tenir, de les quals la majoria eren de famílies nouvingudes, un 20% de mobilitat. Aquesta mobilitat nosaltres li dèiem la fuga, perquè els nens i nenes començaven l'escola però a mig curs marxaven. Famílies que potser tenien una situació més normalitzada a la que podien marxaven de l'escola perquè no els agradava la tipologia que hi havia d'alumnat o de famílies. Un 58% de nacionalitat espanyola, aquí teníem un alt percentatge d'ètnia,
i un 42% de nacionalitat estrangera. La majoria eren marroquines i sud-americanes. Val? I de mestres, podríem dir que un 50% de la plantilla era estable. La resta eren comissions de serveis o eren interins que anaven canviant cada any. Val? Què vam fer? Llavors, el 2014, això ja va començar el Magnet, vam començar una miqueta tard, vam conèixer la Carme Pablo i el David, no? El David va ser una mica el que ens va introduir al programa i la Carme ha sigut la nostra mà, aquí l'hem agafat la maneta durant aquests anys. Ella ha sigut la nostra formadora, però també hem posat aquí coach perquè ens va ajudar molt a saber escoltar, a saber entendre les pors i les inseguretats dels mestres, no? Del canvi, a mirar més enllà de l'escola i veure que les famílies també havien d'estar molt presents. Llavors, per nosaltres ha estat vital aquest assessorament, formació o acompanyament emocional que ens ha fet la Carme. Val? Durant aquests dos anys, 2014 i 2015, l'escola va posar totes les seves forces en construir un idioma comú amb el nostre partner, que era el Museu Català de Paleontologia Miquel Crusafont. Per què diem-lo de l'idioma? Perquè, encara que sembli mentida, quan ajuntes dues institucions, no? Dues identitats tan diferents com una escola, no? Que tenen els petitets, amb un institut, no? De paleontologia, on hi ha investigadors de primera línia que viuen, no? D'escriure articles, de dedicar temps per tenir cert reconeixement, te n'adones que és que no parlem el mateix. Nosaltres volíem saber de dinosaures i ells eren experts en l'Australopithecus. Llavors, clar, diem, bueno, tot això hem de començar a encaixar i hem de començar a mirar com podem aconseguir apropar aquesta expertesa, no? Aquesta excel·lència a la nostra escola, apropar-la i que a més nosaltres puguem agafar-la, aprofitar-la i a més també generar alguna cosa que amb ells també els hi aportés, no? Perquè realment no volia, o aquesta era la idea del Magnet inicial, no? Que el Museu Català de Paleontologia no era un centre de recursos, sinó era algú que sí que ens compartia el seu coneixement, però nosaltres també per ells havíem d'aportar alguna cosa, havíem de transferir aquest coneixement que ens en donava també a la societat, no? I tot això ho vam estar construint aquest any 2014-2015, 16 i 17, no? Però sobretot aquests dos primers anys. A nivell d'organització interna, què vam fer? Vam canviar tots els horaris de l'escola, vam fer flexibilitat horària, el temps que dedicàvem als projectes cada vegada era més, vam començar només a l'àrea de medi i després ja vam treure llibres i es van augmentant en l'horari, o sigui, fins al punt de fer entre 8 i 9 hores a la setmana de projecte. El Magnet el vam centralitzar el segon trimestre. Ens interessava fer el segon trimestre perquè així tota l'escola feia projectes relacionats amb el Magnet i a més podíem fer una cloenda científica, no? d'exposar aquests projectes i de poder convidar també a les famílies aquest dia i a les persones, als investigadors que participaven. Vam crear dos grups de treball, això va ser molt important, ens vam trencar, no, amb aquesta idea d'infantil per un costat, primària per un altre, cicle inicial mitjà, ho vam trencar. Llavors vam crear dos grups que es deien en el seu moment Salmonitada, que actualment no existeixen perquè ara ja l'escola ja ha agafat una altra inèrcia, però en el seu moment va ser molt important, val? Perquè en el Salmon hi havia representació d'infantil, d'inicial, de mitjà, de superior i d'especialitats, i en el TADA també. I tot el que s'acordava o tot el que es planificava en aquestes reunions més pedagògiques es tenia coneixement des de qualsevol nivell de l'escola. I això també creiem que era molt important perquè teníem la tendència de dir és que els nens d'infantil no pugen preparats, no? És que d'inicial no han pujat preparats, no? A vegades dius, és que venen amunt i dius, bueno, anem a trencar tot això, anem a conèixer, no? Què fa el meu company, què fa la meva companya, com treballa, com fa el projecte, com s'ho planifica, i ens va anar genial, no? Fer aquests dos grups. Van desaparèixer les comissions. Sabeu que a les escoles tenim 5 hores d'exclusiva, que fins ara, bueno, fins al 2014 les dedicaven a fer comissions. O això ho vam trencar. Vam dir, desaparèixer les comissions. Hi ha persones que tenen més empenta o que podrien ser representants, no? A l'hora, per exemple, del pati o de la biblioteca, que agafen una mica més de càrrec de responsabilitat, però aquestes estones de comissió passen a ser estones per treball pedagògic, per planificar, per mirar quins criteris d'avaluació es treballen amb els nens, per preparar materials, el que calgués que fos a nivell pedagògic.
vam teixir objectius amb l'AMPA. Val? O sigui, l'AMPA va ser molt important perquè havíem d'apropar les famílies a aquest canvi. Clar, les famílies estaven flipant, no? I perdreu per l'expressió, perquè no entenien el que estava passant a l'escola. De cop i volta els seus fills ja no tenien llibres, de cop i volta els seus fills treballaven per projectes, que no se sabia què era. No tenien un material, no? A cada dia, per dir, ni deures cada dia, de molts fulls. Tot això ho vam haver també de compartir amb les famílies. Aquí ens van ajudar molt la Carme, i amb els investigadors de l'ICP van fer sessions conjuntes, mestres i famílies, sobre experiències que es feien a l'aula amb els seus fills i filles perquè veiessin realment com s'aprenia en aquell moment a l'escola. I també el que van fer és planificar actes que apropessin l'escola en el barri, no? Aquesta visibilitat, començar a difondre el que fèiem al centre. Vam construir aquest canvi plegats i ho hem posat aquí en vermell perquè, tot i que estàvem molt motivats i estàvem molt receptius, continuàvem tenint un claustre molt inestable. Això volia dir que cada any entrava gent nova i cada any s'havia de formar aquesta gent nova. Com veieu, aquí us hem posat diferents imatges, val? De sessions que nosaltres fèiem amb investigadors o de formació, de treball pedagògic o fins i tot sessions d'aula, no? Bueno, d'una manera de fer que fins a aquell moment no havíem fet mai, no? Aquí, si mireu a dalt, a l'esquerra, tenim una d'aquestes sessions on hi havia mestres i famílies, on feu una activitat de la densitat amb la Carme i amb el David, i realment es va generar un vincle brutal aquí. Aquí es va començar a sentir que, bueno, que anàvem tots a la una. Reunions famílies-alumnes, exposicions, etc. Llavors, el 2016... es comença a valorar una mica, no?, el canvi, i comencem a veure quins problemes realment tenim, val? Perquè tot això no són flors i violes, a vegades tens vertigen, no?, i dius, mare meva, cap a on anem? I hi ha coses que necessiten solucions, no? Llavors, quins problemes teníem? Doncs que ens vam trobar que el partner, els investigadors del nostre partner, de la Museu Català de Paleontologia, per motius molt lògics, no?, en quant a la seva feina i al seu dia a dia, no podien participar, no ens podien acompanyar, i llavors ens vam quedar amb un investigador, val? Que es diu Marc Furió. I el Marc Furió, el que vam fer nosaltres és dir, bueno, ens atabalem amb la Carme, vam dir, bueno, doncs planifiquem nosaltres projectes com a escola, el Marc ens assessora, no? Que no diguem barbaritats, i puntualment ell va fent trobades o va fent activitats amb els nens i nenes en diferents nivells. Llavors, problema, no teníem investigadors, no? Solucions, ens fem nosaltres les investigadores, no? Per un moment. Un altre problema és que no teníem llibres ja de text. I llavors aquí et pots trobar que hi hagi mestres que necessitin encara aquesta seguretat de tenir una guia, no? Una guia didàctica que els digui cap a on avançar, cap a on anar, un guiatge per aquells continguts que creiem que són més vitals, no? I que encara no estem preparats per modificar-los o fer-los d'una altra manera. Llavors, davant d'aquesta necessitat, vam estipular dins de l'horari 2 hores de matemàtiques i 2 hores de llengua, que els mestres se les podien col·locar quan creguessin i quan veiessin que fos necessari, i es van introduir uns quadernets només a nivell de matemàtiques. Val? Llavors, mestres que no s'acabaven de sentir bé amb el canvi, això també ens va passar, no? Mestres que deien, no, és que jo no, això no m'agrada, o jo no m'hi veig, jo estic molt insegur, jo no veig la manera de treballar així, d'aquesta manera tan globalitzada, etc. Llavors, solucions. Vam intentar fer 2 a l'aula, una persona que fos més experta, amb aquesta persona que tenia més inseguretat, i també planificar amb els projectes conjuntament, que això ho fem a dia d'avui, ens trobem i anem planificant aquests projectes, anem mirant realment el que estem treballant a nivell de competències, etc. Si tot i així no se'n sortia, què ens va passar? Que hi va haver gent que va fer concurs de trasllat. Val? Això també pot passar. No passa res. Vull dir, cadascú té la llibertat i també té el dret de triar com, no?, com vol ser el seu dia a dia i com vol ser la seva feina, no? Val? Llavors, un altre problema, l'últim, o potser el més important, perquè si no, no acabava d'engegar el tema de matrícula, era que el barri continuava a l'altra banda de la Gran Via i nosaltres havíem de creuar la Gran Via per fer-nos veure, però no aconseguíem que el barri vingués cap a nosaltres. Val? Llavors, aquí el que vam fer és... vam crear 2 activitats de moltes, destaquem 2, que és el Museu Català... Bueno, el Museu Paleontològic Samuntada, que aquest ho vam organitzar a l'escola amb el Marc, amb la Carme,
i amb la Teresa Escrirol, que era representant de l'ICP, ens va deixar rèpliques, val, de dinosaures reals, molt reals, que quan vam veure l'assegurança, si li passava alguna cosa, ens volíem morir perquè tenia molta por que no la robin. I vam fer un museu aquí a l'escola. Llavors això es va fer amb diferents cursos, en aquest cas era 6, 6 segon. Vam fer aquest museu, vam fer els espais, tota la part informativa, els recorreguts, els guies, fins i tot teníem seguretat. Tot això ho vam fer a dos nivells, segon i sisè. I va ser espectacular perquè es va obrir a tot el barri. Va venir gent de tot el barri, de tota la ciutat, a veure aquestes rèpliques reals que el museu va cedir a l'escola durant un parell de dies. I l'altre que vam fer era una cursa, vam moure a la gent i vam fer una cursa a l'altra banda de la Gran Via, en un parc que tenim aquí al costat, el Parc Taulí. I també va anar molt bé, no? Perquè es va apuntar gent de tot tipus, gent, famílies grans i petits, era la cursa 0-99, per tant podien participar de 0 anys a 99 anys, podia venir tothom. Vam tenir molts patrocinadors que ens van ajudar, vam buscar ajuda i bueno, ens vam sortir i vam aconseguir que vinguessin. I la cloenda es feia dins de l'escola, per tant aprofitàvem. La gent que estava corrents acabava dins de l'escola i per tant ja veien l'escola com era, no? I després participàvem també a les festes del barri. I arribem al final, no?, d'aquest primer magnet, el transitem, val? I diem transitem perquè acabem i hem de continuar, no? I hem de fer aquí un què, què passa, no? Fem un comiat i una benvinguda, no? Ens acomiadem del nostre partner, que està superagraït per l'experiència, però és molt realista i veu que no pot continuar. I comencem a obrir la mirada, perquè aviam que ara la Conxi s'ho explicarà, cap a on podíem anar. Val? Llavors, el balanç d'aquests 4 anys magnètics, us podem dir que el canvi es va notar. Vam tenir 23 sol·licituds de P3, de les quals moltes venien del barri de la Creu Alta, cosa que ja equilibrava la realitat de l'escola, 75% de famílies espanyoles, 25% d'estrangeres, una AMPA enfortida i amb molta empenta, un claustre inestable, però amb inèrcia, o sigui, continuava de la mateixa manera, un partner agraït amb l'experiència viscuda, i l'última és una difusió del que fem i com ho fem per xarxes socials. Ens vam començar a fer bastant actius, molt proactius a les xarxes per fer visible el que es feia a l'escola. Molt bé. Doncs, com us ha dit la Patrícia, en aquest moment deixem el nostre acord amb el Museu Paleontològic, però sí que veiem la necessitat de seguir vinculades en el magne i de tenir aquesta figura del partner que t'assessora, t'acompanya i et dona tot un perfil científic que com a escola no estem dotats, no?, d'aquest perfil científic. I vam pensar quina millor associació podríem fer que amb l'Hospital del Parc Taulí, que el tenim just aquí al costat, que és l'Hospital de Sabadell, que ens pot dotar de molts científics i personal tècnic del centre i que a nosaltres com a escola ens pot assessorar en molts projectes molt diversos i de molt interès, no? I que també és una manera de fer-nos conèixer a partir d'aquesta aliança, perquè és una entitat molt reconeguda dintre de Sabadell, no? De tot Sabadell, de la Creu Alta i en general. Llavors també ens obria molt al barri i a la zona. Llavors comencem a fer acords amb l'hospital, ells es mostren molt interessats i a partir d'aquí comencem a fer projectes científics de l'àmbit sanitari i amb molt recolzament. I com us deia la Patrícia, no?, que només ens havíem quedat amb una persona científica que ens podia acompanyar, aquí fem com un banc de dades de professionals i molt diversos, no?, que llavors ens podien acompanyar amb molta diversitat de projectes. La situació del claustre, no penseu que ara és molt estable i que no es necessita un acompanyament, sinó tot el contrari, el claustre segueix sent inestable, som una escola pública on hi ha molta mobilitat de professionals, mestres que coneixen el treball per projectes, el treball globalitzat i altres mestres que tenen menys experiència i que aquest acompanyament pedagògic segueix assistint a l'escola, és imprescindible i dona estabilitat en aquest claustre i seguretat per seguir el projecte endavant. Va haver-hi un canvi d'AMPA i aquesta transició va ser compartida entre els mestres i les famílies, no? Sempre fem un treball en equip, tots els projectes que es fan a l'escola es comparteixen en l'AMPA i a la inversa, i això ens dona molta força i molt d'acompanyament, no?, tant amb ells com amb nosaltres.
En aquest canvi d'AMPA també era important no perdre la història de l'escola, no? No pensar que perquè ara l'escola té una estabilitat, aquesta estabilitat ha de seguir sense cap esforç i no oblidar d'on venim. Aquesta estabilitat és gràcies a una escola diversa, on donem resposta a una diversitat de població i que volem aquesta diversitat. I l'AMPA això ho ha de saber, ho ha de conèixer i ha de donar resposta amb aquest treball conjunt entre les famílies i els mestres de l'escola. I aquí al final hem posat la frase de no morir d'èxit, no? No pensar que per tota la feina feta ara ja ens podem relaxar, ja està tot fet i el cotxe es mou amb un motor i amb una inèrcia. Tot el contrari, hem de seguir lluitant, hem de seguir compromesos, hem de saber d'on venim, on estem i què necessitem per continuar. I la idea de no vendre fum, no? De dir el que l'escola diu que fem, ho fem, necessita un esforç i hem de ser conscients de quin és aquest esforç i quines solucions, com deia la Patrícia, hem de posar quan ens trobem problemes, no? I la lluita és constant. Aquí veieu projectes fets amb el taulí, per exemple, vam fer una donació de sang on les persones que anaven a donar sang tenien una lectura gratuïta d'alumnes de l'escola. També participem amb unes altres activitats. Aquí, per exemple, podeu veure la importància del rentat de mans. Llavors, aquí a nosaltres ens va servir per estudiar els virus, les bactèries, les vacunes i diferents aspectes, no? Llavors, col·laborem nosaltres en fer activitats amb ells i totes les activitats que fa el taulí ens informa per veure en quin moment nosaltres podem participar amb ells. També li seguim donant molta importància a fer públic aquest visionat del que es fa a l'escola, no? Llavors, aquí baix, per exemple, podeu veure una xerrada que es va fer amb TV3, no? I això no ho podem perdre de vista, no? Fer visible les coses que es fan a l'escola. I aquí dos projectes, un d'ells que ens ho ha donat gràcies al Covid, que és obrir l'escola a aquest entorn. Nosaltres tenim un entorn natural ric a prop del riu Ripoll i fem les sortides a la natura quinzenal, on surten tots els alumnes des de P3 fins a 6è, i que ens permet obrir l'escola i fer projectes de l'àmbit de ciències naturals i de ciències socials relacionades amb l'entorn de Sabadell i del riu Ripoll. I després, petites col·laboracions que fem, per exemple, amb la nau Estruc, que són projectes més de l'àmbit artístic, que també ens estan donant molta riquesa, que ho hem començat aquest any, i que anirem fent petites col·laboracions i mirant el progrés que fem. Llavors, és una manera que l'escola segueixi vinculada a aquest barri, que ens necessitem mútuament i que ens aporten moltes coses. Molt bé, doncs, per acabar, no? En el 2021, com entenem la nostra educació? Doncs com un procés de construcció i de construcció constant. Què vol dir això? Doncs que nosaltres anem construint, hi ha coses que ens mantenen, coses que canvien, coses que veiem que no han funcionat i les hem de deconstruir per crear de noves, i això és constant, no ho podem perdre de vista, no? Perquè és el motor de creixement de l'escola i de no perdre on volem anar-hi. Sempre hem d'estar oberts i hem de tenir una mirada inquieta, no podem relaxar-nos ni un moment i pensar que perquè la feina ja està feta es mantindrà sense esforç, no? Sinó que hem d'anar mirant noves expectatives, nous projectes, noves aliances que ens mantinguin aquesta riquesa de projectes interdisciplinaris, no? I que el magnet ja és una manera intrínseca de l'escola, no? De ser, de fer, d'actuar i de relacionar-nos entre nosaltres i amb el nostre entorn. I per últim, us volíem deixar aquesta frase, no? De que encara que ens faci por, no? Que el canvi és difícil, que sortir de la zona de confort de les escoles dona molta por, no? Perquè no saps què et trobaràs i això crea molta inseguretat. No ens podem perdre, no? I encara que sigui difícil de veure i que ens pugui sorprendre, hem de ser conscients que com a escoles tenim tot allò necessari per poder provocar el canvi. Això sí, amb esforç, amb treball i amb constància, però el canvi es pot produir. Molt bé. Moltes gràcies. Doncs fins aquí la nostra presentació. Ara us donem espai per si teniu preguntes, si teniu dubtes. Sí? Perfecte. Moltes gràcies, Patricia i Conchi. Mira, han sortit algunes preguntes. Una era,
Què són les famílies d'ètnia? I podeu posar algun exemple? Sí. Famílies d'ètnia, ens referim a famílies d'ètnia gitana. Nosaltres a prop de l'escola tenim 4 edificis que són com de protecció oficial. Fins farà un any aproximadament aquests edificis estaven ocupats. Llavors, l'alumnat que venia a l'escola eren els nens i nenes d'aquestes famílies. Val dir que actualment nosaltres també tenim famílies d'ètnia gitana i cap problema. L'únic que la diferència que hi ha des d'un principi fins ara és que ara tot està equilibrat. Tenim una representació de tota la diversitat possible i està equilibrada, no? Cosa que en el seu moment sí que és real, que hi havia un percentatge més elevat i a més provocava molta inestabilitat perquè no tenien una assistència continuada, bastant absents. Bueno, era una mica complicat, val? Ara està com molt més equilibrat. Ens demanen també que després de l'acompanyament, de la formació, de l'assessorament del Magnet, que us han acompanyat aquests 4 anys, ara us acompanya algú amb aquest assessorament després d'aquests 4 anys, ara ja fa uns quants anys? Amb el David Vilalta i la Carme Pablo ja formen part del claustre, podríem dir, sempre tenim el seu acompanyament en els moments que els necessitem. L'altra solució, no, que hem trobat és que persones de dintre del centre tinguin formació pedagògica, tinguin seguretat en poder acompanyar a altres companys de l'escola. No? Llavors, les persones, per exemple, de l'equip directiu, som de l'equip directiu, però som mestres d'aula en els quals assegurem que els companys ens vegin com a companys, ens vegin com iguals a ells, que puguem entrar a les aules, que puguem acompanyar i que podem donar aquest assessorament pedagògic de treball multidisciplinar perquè se sentin segurs i puguin portar-ho a terme a l'aula. I fem, sobretot, moltes reunions pedagògiques i de seguiment dels projectes per crear les xarxes i perquè puguin anar veient aquells filons que nosaltres diem per poder seguir les activitats. Llavors, tenim persones de fora que ens poden assessorar en moments concrets i li donem molta força a aquestes persones de dintre que ja tenen aquesta seguretat pedagògica per acompanyar les persones que ens venen de fora, que la mobilitat de claustre ja hem dit que és constant. També la Carme en el seu moment ens ajudava molt a buscar aquestes col·laboracions o aquests experts o expertes externs, no? que poguessin sumar. D'aquesta manera, nosaltres el que hem fet és aprendre d'ella. No? Durant els anys que hem estat al MAC no només ens formàvem en aquestes noves metodologies, sinó que a més ens formàvem en com formar. Val? Com trobar-te amb una persona i fer planificació, com buscar experts o expertes i liar-los perquè vinguin a l'escola, no? I ensuprar-los i aconseguir que estiguin, si hi ha un conflicte, prendre el temps, no? I dir, vale, això com ho podem resoldre, no? I ser molt conscients del que demanem i com ho demanem. Vull dir, vam aprendre una manera d'acompanyar, no? Una manera d'aprendre plegats. I algo que ens va ajudar molt és que als 4 anys van fer que el claustre es relacionés d'una altra manera. Van passar, allò que dèiem al principi, no? De ser entes individuals, no? Dins d'una escola, a ser un equip que, tot i que hi ha diversitat de personalitats, igual que diversitat d'alumnes, no? Diem sempre diversitat d'alumnes i diversitat de mestres, doncs això és així, no? Com a mínim, hi ha uns mínims, hi ha uns punts que sempre tenim en comú, no? I que sempre intentem parlar. I això l'hem après d'aquests 4 anys d'acompanyament, val? O sigui que al final és un llegat de manera de fer d'escola, no? que ens ha ajudat. Ens heu explicat una mica les trobades aquestes pedagògiques, però encara ens demanen si ens les podeu explicar una mica més i quantes hores d'exclusiva dediqueu a aquestes trobades pedagògiques, ja que vau eliminar el que eren les comissions, que expliqueu una mica aquest tema. Gràcies. Val. Les trobades pedagògiques, més o menys, sí, el més important és que la trobada pedagògica no és allò que es posa en l'horari per inèrcia i que diu trobada pedagògica, ja ens trobem i parlem, sinó que la trobada pedagògica sempre ha de tenir un objectiu, val? Ha de tenir una finalitat. Per tant, la gent que es trobi en aquesta trobada ha de tenir un sentit, no? Que hi siguin en allà, no per com quan allò que fas una reunió potser de comissió, que parles del Carnestoltes i parles i després ja expliques anècdotes del dia a dia, no? Això és el que volíem trencar. Llavors, per exemple, podem fer una trobada pedagògica que seria d'hora i mitja a la setmana, o hi ha setmanes que es fan dues, o hi ha setmanes que no es fan, val?
sigui això a l'equip directiu o anem bellugant depenent de la necessitat. I en aquestes trobades es busca aquest objectiu comú que pot ser o planificar projectes o analitzar projectes ja fets i a partir d'unes bases, d'uns criteris, veure els punts forts, punts febles, que cal millorar, que no, fer un full de ruta comú, no? De dir, vale, com documentem un projecte, per exemple, o com es transcriuen les converses, o com es documenta a nivell d'imatge aquest projecte. No? Tot això són punts que es tracten en aquestes trobades pedagògiques que prèviament l'equip directiu ja ha vist que hi ha una necessitat, perquè els mestres també ho han comentat, i llavors aquell dia es fa trobades pedagògiques, per exemple, en petit grup, que potser són dos o tres, per buscar i per seleccionar els criteris d'avaluació que creiem que durant aquell projecte s'activaran. Trobades pedagògiques per reescriure, no? Narrar d'una altra manera aquests criteris que ja s'han fet al projecte i s'han acordat amb els alumnes i fer-ho de tal manera que els nens es puguin autoavaluar d'aquests criteris, no? Que nosaltres hem agafat el currículum amb un llenguatge més complexa i l'hem de traspassar, no? L'hem de traduir a un llenguatge molt més proper. Trobades pedagògiques per planificar aquestes sessions de compartir projectes. O, per exemple, si volem fer algun treball a l'aula que no s'ha parlat en aquell moment, alguna proposta nova, també, no? Per planificar activitats amb personal extern. Llavors, en quant a temps, penseu que a la setmana podríem dir que potser hi ha unes 3 hores de les exclusives que es podrien dedicar a això i de diferent manera. Potser per documentar, potser per trobar-nos, potser per planificar, potser per avaluació. O sigui, depenent una mica del ritme que porta l'escola, l'objectiu pot anar variant. Val? Sí que l'experiència ens ha dit que quan fem aquestes trobades de planificar conjuntament o d'analitzar els projectes que estan en actiu, o sigui, agafar allò que estàs fent a l'aula, que això al principi per nosaltres era impossible. O sigui, ens deien, ara agafeu el vostre projecte, el porteu ara a una reunió que l'anem a analitzar. Bueno, és que haguéssim volat ganivets, perquè ja saps, era impossible fer això. Allò que hem après de compartir, doncs portar el teu projecte, que un altre ho vegi, que et posi uns paperets i et digui, mira, trobo falta això, trobo falta això, trobo falta jo, no? I fer-te el retorn, això és molt positiu, això és molt positiu. I és molt agraït també. Llavors, podeu comptar això entre hora i mitja, o sigui, 3 hores a la setmana que es faria d'això. I les altres dues normalment són doncs, per treball personal, entrevistes, o si necessiten trobar-se la gent del cicle, etcètera. Va? Llavors, en aquestes trobades també posem qui anirà. Val? O sigui, no sé jo, que es troba a cicle inicial, potser només és cicle inicial, o potser són 5 persones que ja estan assignades i van per diferents grups. Potser primer estem junts i després ens separem. Val? O sigui, aquí hi ha l'equip directiu, que nosaltres seríem com l'equip impulso entre cometes, seria el que ha de tenir aquesta mirada més global per veure on està la necessitat i posar-hi cullerada. Ens demanen també com treballeu, si encara treballeu els quadernets de llengua i de mates. I si els enllaceu amb els projectes? En aquí no us ho hem explicat tot fil per randa de com treballem actualment a l'escola, perquè per temps era impossible. El que, a part dels projectes, no, dediquem la majoria de l'horari és el treball aquest globalitzat per projectes. Llavors, aquests projectes tenen un pes lingüístic molt important. Llavors, molta part del currículum de llengua es treballa des de dintre dels projectes. I també un pes de les matemàtiques, no? Perquè en tots els projectes apareixen a continguts matemàtics, que aquests continguts et permeten treballar diferents criteris d'avaluació relacionats amb les matemàtiques. Llavors, en aquestes trobades pedagògiques que us comentava la Patrícia, és molt important anar-les fent durant el transcurs del projecte per anar veient quins criteris d'avaluació, quines competències es estan activant de les diferents àrees, no? Llavors, a les matemàtiques les incloem molt dintre d'aquests projectes. Llavors, a banda dels projectes, per treballar la llengua i les matemàtiques de manera competencial, hem creat uns espais de l'horari que li diem 4G, que aquest nom va venir donat també pels alumnes, perquè fem 4 grups dintre de cada cicle. Agrupem els nens primer, segon, tercer, quart, cinquè, sisè, i llavors treballem la llengua, les matemàtiques, la música i l'anglès amb activitats competencials amb aquestes agrupacions internivells. Penseu que aquest any de Covid això s'ha quedat en stand-by i pensem tornar-ho a reprendre durant el curs vinent, no? Llavors aquí fem activitats, els hi proposem petits projectes o petites línies d'investigació a partir de situacions
que proposem anar a les aules, que són en paral·lel en els projectes i que el que intentem fer és treballar de forma competencial, amb problemes competencials, a situacions matemàtiques, situacions de llengua, i també incloem l'anglès i la música. Llavors, d'aquesta manera, el que també fem és reduir les ràtios dels grups per poder donar millor atenció a l'alumnat. I això és una altra de les activitats que fem a l'escola. I el tema dels quadernets, tenim els de matemàtiques, però veus com que ja sobren, no? A la gent ja els hi sobra i també és una manera, o sigui, has de generar aquesta sensació d'això ja no em serveix, no? Perquè hi ha altres maneres. També és cert que no sempre en els projectes es treballa tot el que creus que s'hauria de treballar. Per tant, això també ho hem de tenir molt en compte. I si no es treballa tot el que s'hauria de treballar, has de buscar altres espais on es treballin. L'important és que els altres espais, que és el que comenta la coincidència del 4G, ha de ser també de manera competencial, no? Que sigui més proper, significatiu, etcètera, etcètera, no? Però que sigui algo que sigui potent, no? Que no sigui l'algoritme pur i duro i ja està, no? Sinó de dir, bueno, plantegem un problema i anem a veure com li donem solució, val? I aquí dins està allò que crec que s'ha de treballar perquè en el projecte no l'estic treballant, val? O sigui, la mirada aquesta que diem de zoom ha de ser molt potent per veure els fils que queden penjats i que s'han d'ativar, no? Encara. I també dintre dels projectes o dintre d'aquestes agrupacions 4G que els hi diem, apareixen aquells aprenentatges més sistemàtics, no? Per exemple, com fer una redacció, com fer una descripció o com fer un càlcul matemàtic concret, no? Llavors, en aquests moments el que diem és que fem un KitKat, treballem aquest aprenentatge, a com se li ha de donar resposta i el que li donem molta importància és, vale, ara que ja tens la teoria, com ho apliques i com li dones una significació, no? I tot això ho relacionem molt també amb l'avaluació competencial, amb la creació de bases d'orientació, amb la creació de rúbriques, perquè els nens sàpiguen i s'avaluïn en els seus aprenentatges. I això sí que ho apliquem a qualsevol estona del treball en l'aula. Respecte als projectes, tenim dues preguntes relacionades, us les faig seguides. Una és, quin aspecte millorar pel que fa a treballar projectes heu avaluat, si és que n'heu avaluat algun? I quan penseu en l'alumne que tingui un bon nivell, quin neguit o tranquil·litat teniu al voltant d'aquest projecte? Perdona, la segona, Alba? És, respecte a l'alumne, perquè tingui un bon nivell, quin neguit o tranquil·litat us dona el fet de fer projectes? Clar, per exemple, nosaltres agafem la primera segona, que ens ha portat molta por aquest any, el tema del nivell. Val? El nivell, jo crec que és un debat que es podria obrir i no l'acabaríem mai. No? El nivell és molt relatiu. Nosaltres ens basem, sí, al principi de curs, una cosa que és obligatòria és mirar-se el currículum, mirar-se les competències i mirar-se els criteris. Val? El nivell normalment va molt relacionat amb el contingut, fins ara. Val? Llavors, a nivell d'assoliment dels criteris és el que nosaltres ens basem. Llavors, quan veiem que un nen que ens hem marcat uns criteris d'avaluació amb ell no els assoleix com els hauria d'assolir, llavors en els projectes nosaltres ja li fem una adaptació, l'acompanyem. Però això canvia molt quan fas la traducció de contingut a criteri d'avaluació competencial. Val? Perquè abans sí que és veritat que deies, bueno, si estàs a segon i no saps la resta a portar-ne, a nivell de matemàtiques no en saps. Val? No tens el nivell. Llavors, això ens hem adonat que si nosaltres mirem maneres de resoldre els problemes on realment hi hagi aquest procés matemàtic mental, hi hagi diversitat de respostes, segurament aquell nen que l'algoritme de la resta portant-ne, que és el més complicat del món d'entendre, perquè és molt abstracte, te'l pot resoldre amb un escrit, no? amb un escrit matemàtic i és perfecte. No? Llavors, el nivell com a escola s'ha de parlar, què entenem per nivell, i cada escola ha de fer, no? la seva definició. No? Nosaltres al final ens marquem uns criteris d'avaluació, unes competències que han d'assolir en aquell cicle i els hi donem totes les eines possibles per poder arribar a assolir de manera excel·lent aquell criteri. La part que també és potent i que ens ajuda molt és que com és autoavaluació, val? Si fins i tot els informes s'avaluen ells mateixos, ells es regulen molt bé quin nivell d'assoliment tenen d'aquell criteri.
val? En concret, o dels diferents criteris, amb l'acompanyament del mestre. Llavors, quan veiem que hi ha algun criteri, doncs, no és com ell voldria o ella voldria, no? D'assoliment, o ell creu, se li donen les eines i en el projecte ja es fan activitats per poder treballar una mica més aquell criteri que ens havíem marcat. Després, a nivell d'escola, si avaluem els projectes, sempre s'han de millorar coses, val? Perquè quan canvia el canvi també de claustre fa que hi hagi coses que potser no t'has plantejat i t'has de plantejar, val? O coses que feies perquè sí i realment no serveixen, no? Però una de les activitats, per exemple, nosaltres a nivell científic, l'escola fa projectes molt científics, però creiem que el nivell de coneixement científic del professorat és molt baix i ens incloem nosaltres, eh? Ens estem formant. Per què? Perquè els mestres, per desgràcia, no tenim una formació rica en quant a processos científics, no? A pensament científic o matemàtic, per exemple, no? Llavors, això és algo que nosaltres hem de millorar, no? Activitats que no es creï, que no siguin només una recepta, no? Que agafa l'espelma, encén l'espelma, posa-li el got i què passa, val? Sinó de dir, vale, doncs marquem d'una altra manera que no sigui una recepta i que surti també de l'experimentació. Llavors, donar la volta a aquesta mirada és una cosa que hem de millorar dels projectes com a escola. Però, bueno, com dèiem abans, busquem també formacions externes que ens donin aquesta empenta i aquesta altra manera de fer, que per nosaltres és una mancança. Sí, també una cosa que li donem molta importància és que tenir un històric dels projectes que porten a terme cada curs, perquè així nosaltres sabem quins projectes ha fet aquell grup aula i quines competències encara els hi manquen, no? I llavors sabem que el següent projecte hem de compensar aquestes competències que s'han treballat de forma més fluixa o que no s'han arribat a treballar. Llavors, aquest històric de grup, de coneixement dels projectes, de quins criteris d'avaluació s'han activat, per nosaltres és molt important, no? Perquè llavors sabem si hi ha hagut un pes més de projectes científics o més de projectes literaris o més de projectes més socials o no, i llavors saber quin projecte ha de ser el pròxim a portar a terme i com l'encabim dintre del projecte d'escola, no? I pel que fa al nivell, nosaltres el que li donem molta importància és no ser nosaltres conscients de quin és el nivell que a cada alumne li toca per curs, sinó que cada alumne sigui conscient de quin és el seu nivell i què necessita per millorar i en què està millorant, no? L'important és que cada alumne sigui conscient de reflexionar sobre el seu propi aprenentatge i en això estem fent molta feina i ho anem aconseguint mica en mica, no? Perquè pensem que és la manera més important d'aprendre, no? Que cada alumne sàpiga què sé, què no sé, què em costa i què necessito per poder seguir aprenent. I en aquest llenguatge li donem molta importància en totes les aules. Respecte a l'històric que heu explicat dels projectes, hi ha una pregunta relacionada que diu si repetiu projectes, és a dir, un cop ja heu fet aquell projecte, si els torneu a portar a terme. I com que heu parlat de la formació de nivell científic, a veure si us esteu formant i si ho feu a través del pla de formació de zona del departament, extern al Magnet, o amb quina formació ho feu? Bueno, el tema... Sí. A nivell de projectes, no tenim projectes que es repeteixin a l'escola. Clar, aquí també és un altre aspecte que no m'ha explicat, no? Que a l'escola tenim com dos grans projectes que porten a terme, no? De setembre fins al març, més o menys, fem un projecte més literari, escollim un llibre de la literatura universal i a partir d'aquest llibre, que ha pogut ser, per exemple, el 20.000 llegües de viatge submarí, l'Odissea, l'Alicia en el País de les Meravelles, a partir d'aquest llibre, que tots els mestres se l'han llegit abans del setembre, mirem quins projectes es poden activar, quins punts ens interessen a partir d'aquella lectura, d'aquell capítol, a poder activar un projecte. Llavors, després fem els projectes de Magnet, no?, relacionat amb el taulí, que són projectes més sanitaris, més mèdics, més científics. Es repeteixen cada projecte? No. El que sí que pot passar és que, per exemple, un grup haver treballat un projecte relacionat sobre la flotabilitat durant un curs i el curs vinent un altre grup diferent d'un altre nivell, d'un altre cicle, també treballa un projecte sobre flotabilitat.
Llavors, a nivell d'aquestes coordinacions pedagògiques, és molt ric juntar els mestres, els tutors, els especialistes que han tingut relació per compartir els aprenentatges fets a partir d'aquests projectes. Però no tenim projectes instaurats que es repeteixin cada curs en el mateix nivell i de la mateixa forma. A més, clar, el projecte, tot i que molts d'ells venen proposats per nosaltres, per als mestres, perquè això també és una pregunta que a vegades ens diuen, però els projectes surten dels nens? A vegades sí i a vegades no, val? Perquè nosaltres tampoc podem obviar la necessitat d'això que dèiem abans, de conèixer el que hem d'apropar, han d'aprendre els nens, no? I les nenes. Pot ser que surti un projecte que ja s'ha fet, això que diu la Concha, flotabilitat, però és que hem de tenir molt en compte que el grup és totalment diferent. Per tant, els coneixements seran diferents, les preguntes seran diferents, el raonament serà diferent. Per tant, aquell projecte ja és diferent. Sí, és molt diferent a un altre perquè la realitat, o qui l'ha creat i l'ha desenvolupat i l'ha fet créixer, són nens i nenes diferents als altres. No és un centre d'interès amb unes fitxes estipulades que anirem fent, sinó que es va generant amb ells. El tema el podem proposar nosaltres, però qui el fa créixer són les seves aportacions, les seves reflexions, les seves produccions, etc. Llavors és totalment diferent. I en quant a formació de ciències, durant molt de temps hem sigut bastant autodidactes. Val? Hi ha molts materials. Nosaltres estem en un grup de treball que es diu Genou, que hi ha la Carme i el David, la Carme Paula i el David Vilalta també, i mestres, no?, d'aquí de l'escola. I en aquest grup pues, reflexionem també, o hem reflexionat sobre aquests models científics. Llavors hi ha molts materials que els hem llegit, rellegit, els hem fet nostres per poder aplicar-ho a l'aula. I després, quan et surt la necessitat, és quan t'espaviles. No? Si has de treballar l'electricitat, et poses les piles i busques, i mires, i t'informes. I al final, a base de totes aquestes activitats, comences a ser una mica, entre cometes, totes les del món, experta en aquelles coses. Després, en pla de formació, aquest any sí que hem mirat de fer una formació científica, que ha sigut Montserrat Pellicer, oi? Montserrat Pellicer, que segurament la farem al setembre, però no està dins d'aquests quatre models que nosaltres sí que ens hem format prèviament i hem buscat gent que ens sabia i ens ha ajudat. Val? Llavors, és el que dèiem, hi ha una mancança a nivell científic, però bueno, que jo crec que entre totes les escoles i entre tots, generant material, doncs podem fer que al final siguem coneixedors, no? I que puguem traspassar, no?, aquest gust per la ciència i les mates que fins ara feia una miqueta de por. Intentarem anar acabant perquè si no, no tindrem temps. Tot i que hi ha moltes preguntes, eh? La següent seria, ja que les competències bàsiques marquen el ritme, clar, us crea aquest ritme que marquen les competències, el fer projectes, fa que no es creï una mica de tensió, que us faci anar a un ritme concret o no? I aprofito també per demanar-vos què penseu o què és degut que el claustre vostre sigui tan inestable o quins condicionants fa. Vale? I la següent pregunta, així ens podem anar tancant, com aconseguim tibar d'aquest professor que no està disposat a treballar d'aquesta manera? És a dir, heu explicat molt al principi que la gent que tenia por, que tenia angoixes, us ficava dos a l'aula per poder ajudar i acompanyar en aquest procés. Però, ho tornen a demanar poders perquè simplement o durant un temps ja no els acompanyeu o realment la por és tant que llavors a veure com ho feu. Sobre les competències i els criteris d'avaluació, sabem el que hem de treballar. Com us ha dit la Patrícia, a principi de curs i durant tot el curs, el currículum el tenim molt present, no? Perquè és com la nostra eina de treball, però no és una relació que ens lligui i que ens creï angoixa de dir, ostres, he d'assolir tot això i no tinc temps o no m'hi entra en el projecte, sinó que també tenim molt en compte la flexibilitat, la necessitat del grup i no posar les coses a la força, no? Llavors, nosaltres sabem quins són els criteris d'avaluació que s'han d'assolir d'una àrea en concret, els tenim en compte, treballarem aquells que ens encabeixen dintre dels projectes, no?, que us hem estat explicant, que treballarem durant aquest curs o durant aquell trimestre, però tenim molt en compte de dir, ser conscients de dir què no hem pogut treballar i què hem de seguir tenint en compte durant el curs vinent o durant el cicle vinent. I a la inversa,
de dir aquests criteris d'avaluació potser no són d'aquest cicle, són del cicle següent o del cicle anterior, però m'entren en aquest projecte que estic treballant, doncs els treballarem i ho tindrem en compte. Llavors, aquí també és molt important el traspàs d'informació entre les diferents tutories, no? Les anteriors i les posteriors, perquè tothom conegui què és el que ha treballat aquell grup, no? Llavors, de forma interna tenim un document que també l'utilitzem de la xarxa de competències, on estan els criteris d'avaluació, els continguts, les competències, desglossades per dimensions, desglossades sí, per cursos, per cicles, no? I allà nosaltres anem marcant, anem fent creuetes de què és el que s'ha treballat, què creiem que s'ha treballat però no de forma profunda, què ens ha quedat pendent i llavors en el cicle posterior o en el curs posterior s'haurà de tenir en compte. Llavors, ho tenim molt present? Sí. És una eina que ens lliga i que ens crea angoixa? Intentem que no. És una eina que la veiem dintre de tota la flexibilitat i de totes les possibilitats? També. No? Llavors, pels mestres és molt important perquè ens dona seguretat en allò que estem treballant i en quines necessitats tenim com a nivell o com a cicle, però és una eina flexible en el sentit que nosaltres la podem desgranar, la podem desmuntar i la podem adaptar també a les nostres necessitats i a les necessitats de cada grup en concret. No? I llavors això ho tenim molt en compte i ho traspassem molt a les tutories perquè no es creï aquesta sensació, no, d'angoixa de ho he de fer tot, ho he de treballar tot, perquè sabem que tot és inabastable, però el que es faci bé i que es faci de forma profunda i amb sentit. De la segona pregunta, Alba, no me'n recordo. La tercera sí, però la segona se m'ha anat. Era el tema del claustre inestable, no? Sí. Vale, sí. Mireu, el nostre claustre és inestable perquè amb els anys hem aconseguit estabilitzar una part important en estructurals, des que es pot fer estructurals, però tot i així aquestes estructurals les ocupaven interins que a vegades han saltat per algun funcionari. Va? Llavors, això ja provoca inestabilitat. Després hi ha un percentatge tenim un percentatge de mestres que estan de baixa sovint, no? Cada any, i això fa que siguin mestres que comencen nous. I després també, ara començarà, per exemple, una tongada de jubilacions, no? A la seva època també van ser aquells mestres que van marxar perquè no acabaven d'encaixar a l'escola. Llavors això fa que el claustre vagi canviant, val? I que sempre ens plantegem doncs, com acompanyar-lo. I la pregunta de quan un mestre no li costa i tal... Aviam, la nostra experiència és que tingueu molta paciència perquè segurament escoltareu coses que no us agradaran sentir, val? Però al final penseu que això és un atac, és una defensa a la inseguretat, no? Al no saber què fer. Llavors, el millor és ser-hi, dir-li, mira, jo t'acompanyo, ens asseiem i planifiquem, mirem com podem fer aquesta activitat, jo et preparo tot el material i si vols estic amb tu i et recullo la conversa i mires com ho fas, intentar-ho amb tota la paciència i l'amor del món, perquè hi ha gent que diu, sí, vine i fes-ho, i hi haurà gent que dirà, no vull que vinguis. No, jo t'insisteixo, ho fem. Llavors, es poden generar situacions molt incòmodes, nosaltres les hem viscudes, però bueno, també fan veure aquella persona que l'escola no pot canviar per ella, sinó que ella s'ha d'adaptar al que s'està fent a l'escola, no? I moltes d'aquestes persones, moltes tampoc, hem tingut dues persones, no?, que van marxar del claustre perquè no s'adaptaven, van veure que l'escola no canviaria, però que l'escola li donava totes les eines perquè ella es pogués adaptar, no? Llavors, planificació conjunta de tu a tu, si no us en sortiu i teniu el formador, que sigui el formador o formadora qui faci aquest acompanyament perquè és una persona externa i potser no li té tanta, no?, ràbia, per dir-ho d'una manera, com una persona pròpia del claustre, aprofitar aquesta formadora externa, no?, o formador perquè faci aquest paper, ser-hi amb ella a l'aula... mimar, encara que allò que ens arribi no sigui bo, val? Que sigui una crítica a vegades destructiva, penseu que aquesta crítica destructiva és una defensa davant de la incertesa i la inseguretat, val? Perquè al final tots som mestres, els agrada la seva feina, però també hem de saber que no ens han format per treballar així. Val? Vull dir, molts de nosaltres no hem estat formats per treballar d'aquesta manera i realment és un oceà, no? És immens, no?, treballar així. Pots fer mil coses diferents. Llavors, això fa molta por, el vertigen, no?, que hem dit abans. Llavors, donar aquesta mà seria allà i aguantar aquella pluja de crítica de dir, bueno, ho fas, però jo hi seré. I si al final no ets, doncs és quan has de dir, escolta, això no canviarà. Llavors aquí la gent pren decisions.
però us animem a que hi sigueu i al final la sensació, encara que en aquell moment sigui amarga, després és bona de dir, ho hem intentat, no? Mil gràcies. Jo em quedaria, i suposo que tots els que som aquí també, però ja anem tard, tindríem que estar ja a l'altre. Per tant, mil gràcies. La gent, no us ho he dit, però el xat ja van posant que són supercontents, que els interessava molt la xerrada, per tant, us agraïm de tot cor, Patricia i Conchi. I m'emporto una petita frase que heu dit, esforç, nous projectes, noves aliances, i que el Magnet és una manera intrínseca d'estar a l'escola ja. Ens veiem. Recordeu que teniu al xat les experiències que aneu ara, hi ha 20, per tant teniu el mapa de sessions i cadascú vagi a l'experiència que li toca. Que passeu una bona jornada. Gràcies a tots i a totes. Merci. Vosaltres.